Això és un petit homenatge a en Pete Seeger que avui ens ha deixat. Una persona que va lluitar pels drets de tots els altres, sense demanar mai res a canvi. Què s'ha fet d'aquelles flors? Fa tants dies. Què s'ha fet d'aquelles flors? Fa tant de temps. Què s'ha fet d'aquelles flors? Les noies han fet un pom. Qui sap si tornaran? Qui sap si mai tornaran? De les noies que se n'ha fet fa tants dies. De les noies que se n'ha fet fa tant de temps. De les noies que se n'ha fet han anat a buscar els nois. Qui sap si tornaran? Qui sap si mai tornaran? On han anat tots aquells nois? Fa tants dies. On han anat tots aquells nois? Fa tant de temps. On han anat tots aquells nois? A la guerra, ser soldats. Qui sap si tornaran? Qui sap si mai tornaran? Què s'ha fet d'aquells soldats? Fa tants dies. Què s'ha fet d'aquells soldats? Fa tant de temps. Què s'ha fet d'aquells soldats? Les tombes ja els han cobert. Ells ja no tornaran. Ells ja mai més tornaran. De les tombes que se n'ha fet fa tants dies. De les bombes que se n'ha fet fa tant de temps. De les bombes que se n'ha fet fa temps que hi van créixer flors. Ells ja no tornaran. Ells ja mai més tornaran. Què s'ha fet d'aquelles flors? Fa tants dies. Què s'ha fet d'aquelles flors? Fa tant de temps. Què s'ha fet d'aquelles flors? Les noies han fet un pom. Qui sap si tornaran? Qui sap si mai tornaran? Gràcies, Pete.